Home, és estretillo, eh? Ui, doncs, diu, no aprieta el cabrón. Cago la leche. Que me ven pa fuera. T'ajudo? Digo, eh? T'ajudo? Conte. Le digo que no aprieta el cabronazo. Home, és estret, eh? Entrada. Home, si estiguéssim amb una integral, evidentment... Ja te pillo la cuerda, pues hay que pensar. No, bueno, va. Es que ¿sabes qué pasa? Que me preocupa la salida ahora. Y estoy en el punto... De... He llegado a un punto sin retorno. Que o me tiro para abajo o me tiro para arriba. Y... ¿Eh? Es que un cop t'hi fiques, clar. Es fa... baixar, el teu pes t'ajuda. Ja estàs, pujar... tio, ja estàs a baix, no? No, estic no. Ah, li queda més... No, a veure, no em falta gaire, eh? Sí, però està justet, eh? Està justet. Ara és on haig de fer la decisió. Però és que va justillo, eh? No ho va salir? Sí. Home, el Lluís pesa... Ah, pesa 70. Què? Què? Toma, que les den por culo. Hòstia. Si passa el mar, passo jo. Si no, pa què?